Doncs ja veieu, molta boira i la carretera té una mica una merda. Em falten uns quants quilòmetres per arribar. Potser hauria d'haver agafat un tot terreny per venir aquí, perquè déu-n'hi-do. Bueno, sort que el cotxe ja està molt atrotinat, però molt, i segur que ha passat per llocs pitjors que aquests. Hem arribat ja a la reserva de Yanacocha i no sé cap on he de tirar. Anirem una mica d'aventura, a veure, per aquí a baix. Reserva Zuro Loma. Sembla xulo. Mira, el colibrí de Pic Llarg. A veure si em veig algun. Aparte de eso, de los colibríes, tenemos la caminata que es acá en esta parte, igual de 30 minutos dentro del bosque. Ajá. Hay otra que es de una hora y media que llega a una cascadita. Ah, sí. Pero aquí es fácil, te pierdes sí, ahora con la niebla. Bastante nublado, como que quiere llover. Putada. Estic al mig del no-res, sense cobertura, i he anat a agafar una cosa del cotxe i he deixat les claus a dins. He tancat la porta i el cotxe s'ha tancat sol. I hauré de trencar una finestra per poder agafar les claus i poder sortir d'aquí.
Sí, a veure si trobo una pedra que em serveixi per trencar un vidre del cotxe. He trobat això, però no sé si serà prou. Cachotillo se llama esto. Espera uno para que se vea. ¿Quieres porque? Cachotillo. Rocío, está bueno. Parece que te estás comiendo un Goya. A veure. Una mica.